Què farem? Està gravant ja això. Va, està això. M'ha de fer experiments. Bé, ara que farem un experiment. Ai, ai, no gravo. Ara, va. Farem un experiment. Recollirem la polla aquesta, la carregarem ara de la pressió que tenim aquí dalt. I conforme anem baixant, doncs com que la d'aquí, per exemple, si estem 900, podem estar aquí, de pressió. Sí, menys. 800. Jo diria que 700. 700 i pico, sí. No és de 700. 700, sí. A 3.000 no és la ISO IPS. La pressió serà més alta i l'ampolla doncs es anirà a plastar. 700 hectopascals estem aquí. Fins que arriben a baix que es tocaran pràcticament les parets. Això quan serem a baix a Vic, llavors ho veurem. Vas molt fort, vas molt fort. Ara estem a 2.000... 2.913. 13 metres. 858. Doncs vinga, ja n'hi ha prou.